Hola, què tal? Benvinguts a Alcaldables. Avui conversem amb Lluís Matas, candidat a l'alcaldia per Junts per Sabadell. Benvingut, Lluís, i gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. En Lluís Matas es va afiliar a Convergència l'any 2003 i és el portaveu de Junts per Sabadell a l'Ajuntament des que la consellera de Justícia, la fins aleshores portaveu del partit Lourdes Ciuró, va deixar el consistori. Ha estat regidor durant gairebé 2 anys, diplomat en Administració i Direcció d'Empreses. Abans d'arribar a la política, ha ocupat diferents càrrecs a la ciutat, al Gremi de Fabricants, a la Cambra de Comerç de Sabadell i a l'Institut Sallarès i Pla. Aquesta és a grans trets la seva trajectòria política, però ens interessa saber qui és en Lluís Matas com a persona. Bueno, explicar qui és en Lluís Matas com a persona i explicar-ho un mateix a vegades costa, no? Perquè el bo és que t'ho expliquin als altres, però bueno, en tot cas ho has explicat una mica, has introduït molt bé, en el sentit de que vinc del món del sector privat, mai he exercit, diguem-ne, el sector polític i públic. Tota la vida m'he dedicat a treballar i a aixecar persianes, negocis, a ser autònom, a ser emprenedor, i crear, diguem-ne, ocupació i generar economia, molt vinculat a les entitats, diguem-ne, de la ciutat, com has dit, el Gremi de Fabricants, la Càmera de Comerç i també president dels Joves Empresaris de l'Institut Sallarès i Pla. I per tant, doncs, tot el que he fet sempre ha sigut això, no? Tenir aquesta cultura, diguem-ne, molt, molt catalana, de ben d'hora, ben d'hora, aixecar-nos, treballar i tirar endavant el país, i això és el que he fet tota la vida. I tu ets una persona que has nascut a Sabadell, sí. Em sembla que vas estar vinculat al barri de Can Rull de molt jove, ara estàs al centre, no? Bueno, jo vaig néixer a Can Rull, de fet el meu avi havia sigut alcalde de barri quan hi havia alcaldes de barri, havia sigut alcalde de Can Rull durant molts anys, el meu avi va arribar d'Igualada, es va instal·lar a Can Rull, allà va fer 2 pisos amb un solar i varen viure, doncs, ells i varen viure també nosaltres, amb els meus pares, i per tant jo vaig néixer a l'any 71 a Can Rull, i fins l'any 80 i pico vaig estar a Can Rull, per tant 10 anys, i me'n recordo, doncs, que baixava des de Can Rull fins als Escolapis, que jo anava als Escolapis i baixava a peu, i evidentment no hi havia ni Parc Catalunya ni hi havia tot aquest eix Macià que hi ha actualment, per tant us recordo uns anys, diguem-ne, d'aquests primers anys de la meva vida, i després, doncs, vaig anar a Creu Alta i ara visc al centre, sí, sí. Dius que als 40 anys vas haver de fer com un reset total de vida i un canvi absolut, no sé per què. Bueno, en tot cas, a vegades, coincideixen a vegades amb els 40, els 50, o tots tenim a vegades fases a la vida que per lo que sigui, doncs, ens marquen. En aquest sentit, doncs, a nivell empresarial, doncs, sí, va haver una reconversió important. Jo em dedicava al món tèxtil, tenim fàbrica de teixits aquí a Sabadell, com molts dels sabadellencs i sabadellenques que ens hem dedicat al món tèxtil. Va venir una crisi molt forta, bàsicament perquè els xinesos van entrar a produir, doncs, producte barat, i nosaltres fèiem producte de qualitat, producte de Sabadell, i per tant, doncs, vàrem haver que tancar l'empresa i em vaig dedicar, doncs, a altres coses, diguem-ne, altres coses professionals, com són el màrqueting i la comunicació, en aquest cas en el món de la imatge i també del món de la gastronomia, i bé, anant-nos adaptant a totes les circumstàncies, i sí, va ser un canvi important que coincideix amb els 40, que coincideix amb un canvi professional i amb uns canvis també familiars i particulars, doncs, que, bueno, que t'has d'adaptar, però com qualsevol altra persona que ha d'afrontar, diguem-ne, reptes, dificultats i nous moments a la vida. He llegit en alguna entrevista que dius que la política és una professió solitària, que t'absorbeix tant que no tens gairebé temps per res. Ara mateix no. De fet, jo no sóc un polític professional i mai m'hi havia dedicat, i jo trobo que és molt absorbent. I sí, és solitària perquè al final, sobretot quan ets el líder d'un projecte i tens un equip a darrere que treballa, però que van fent i que tothom té els seus àmbits, diguem-ne, de responsabilitat, però al final el líder té moments molt de solitud, i sobretot ara que tenim aquest el tema de les xarxes socials i els smartphones i has d'estar pendent de tot, i llavors, doncs, tens uns grups de WhatsApps que no s'acaben mai i estàs a les 11 de la nit al sofà de casa teva, i en comptes d'estar pendent, doncs, diguem-ne, de la teva parella i de mirar les notícies o mirar una pel·lícula o llegir un llibre, doncs t'has de dedicar a respondre missatges constantment i gestionar conflictes a vegades, no personalment, sinó telemàticament. Per tant, doncs, sí, la conciliació de la vida familiar i professional, en aquest cas política, és molt complicada, i sí, sí, és un món molt especial que t'absorbeix. Malgrat això, quan tens alguna estona lliure, què és el que t'agrada fer? M'agrada molt disfrutar de la cuina, m'agrada cuinar i m'agrada anar als restaurants a menjar, encara que sigui, doncs, unes patates braves o una paella, un arròs davant del mar, això és el que em fa feliç.
i sobretot quan fa bon temps, doncs, estar a la vora del mar i passar-ho bé, doncs, amb els amics, amb la família, doncs, amb la gent que estimes i que no tens temps de dedicar-li el temps suficient durant l'any que estàs. I, per tant, doncs, quan hi ha un moment, el que faig és això. Però m'agrada molt cuinar i el dia a dia, doncs, els caps de setmana, això, doncs, m'agrada fer les meves receptes i jo crec que és el que em relaxa i em fa oblidar, doncs, tot el meu dia a dia. Sí, la gent que li agrada cuinar diuen que és això, que s'abstrauen del món i es dediquen només a allò, no? O sigui, és una cosa comuna. Està clar, sí, és el tema de fer la composició dels aliments i dels plats, jo trobo que és una manera molt, molt bona de esvair-te del teu dia a dia, perquè a vegades vols llegir però tens masses inputs que no et deixen concentrar-te, vols mirar una sèrie i també tens molts inputs que no et deixen concentrar-te, però en canvi quan cuines i estàs pendent d'això i m'encanta, sí. Hi ha alguna cosa que et faci por o alguna fòbia que tinguis? A veure, em fa por la salut, o sigui, em preocupa molt la salut. I quan tens persones a la vora, doncs, que ho passen malament o que ho han passat malament, a mi em fa por això, em fan por els hospitals, els metges, que et diguin que tens alguna cosa, o a tu o als teus familiars o al teu entorn. Jo, per desgràcia, vaig perdre el meu pare, doncs, fa poc temps també, amb una edat relativament jove, i per tant, doncs, a mi tot aquest tema de la salut em fa molt respecte, em fa molta por. Per sort, jo em trobo molt bé i sempre m'he trobat molt bé, però a mi els metges, vaja, m'agrada no veure'ls mai. És com més lluny millor, no? Sí. Si haguessis d'escollir una cosa per dir, escolta, en aquesta vida no vull passar sense, no sé, alguna aspiració, algun somni que tinguis, professional o personal, m'és igual. Jo he tingut la sort de que els meus pares m'han donat tot el que han pogut, m'han donat especialment una educació i uns valors, i m'han dit que sempre intenti ser feliç fent el que faig, i que sempre acabi les coses. Quan comences una cosa, Lluís, acaba-la i fes-la bé i sempre deixa un bon record. Per tant, jo sempre he intentat ser feliç amb tot allò que he fet. He fet molts projectes bàsicament empresarials i professionals. Sempre he intentat gaudir del que feia. Si tu gaudeixes del camí, al final el resultat també és bo. I ara afronto aquesta etapa política, doncs, com un projecte vital a la meva vida, i tinc una edat fantàstica per poder-me dedicar. He fet de tot a la meva vida i, per tant, doncs, escolta, ningú mai m'havia dit que em dedicaria a la política i ara hi soc, i a més tinc el privilegi i l'honor de liderar un projecte fantàstic, servir al teu país i a la ciutat. Això és una cosa que mai m'hagués pogut imaginar, però que em relliga amb el que va ser el meu avi en aquell moment, no? Que va venir de Igualada, va ser alcalde de barri, i mai m'hagués imaginat, doncs, que jo ara em podia dedicar, doncs, amb 52 anys a servir a la ciutat i a servir al país. Per tant, jo crec que tot el que he pogut fer m'ha fet feliç, i el que estic fent ara ho estic gaudint. Per què vols ser alcalde? Doncs jo vull ser alcalde per millorar la qualitat de vida i el benestar dels veïns i veïnes. A mi m'agrada molt quan em parlen, quan em paren pel carrer i em demanen, doncs, escolta, tinc aquest problema amb aquesta plaça, tinc aquest problema amb el soroll, tinc aquest problema amb aquests containers, amb la neteja, amb la mobilitat, aquests carrers que estan embossats i que fan sorolls i aquesta contaminació. Quan la gent em demana coses, jo sóc feliç, perquè encara que siguin petites coses que tu els hi pots solucionar, doncs jo crec que això és la política de proximitat i és el solucionar la qualitat de vida i el benestar dels veïns i veïnes. T'haig de dir que m'he trobat per casualitat, per tant, escolta, em dedico a la política amb tota la il·lusió del món i amb tota la humilitat del món. Aportaré tot el granet de sorra que jo he pres en la meva vida professional i en la meva vida personal amb normalitat. Sóc una persona que vinc del món normal i, per tant, intento parlar a la gent, doncs, d'una manera directa, una manera normal, com som tots. I en aquest sentit, doncs, jo sóc feliç de rebre la gent, d'escoltar la gent i de poder solucionar les petites coses que els preocupen. Més enllà d'aquestes petites coses, quines són les prioritats que us marqueu des de Junts per Sabadell en cas que governeu? Bé, nosaltres sortim amb l'eslògan del Sabadell del Sí. I és un eslògan molt senzill i molt directe, perquè el sí sempre suma, el sí és positiu. El sí és anar endavant i el sí és afrontar la política amb aquest esperit, diguem-ne, de conciliació, d'arribar a acords, de fer ciutat i de fer país amb aquest esperit, diguem-ne, d'anar endavant. I per tant, doncs, escolta, nosaltres hem treballat durant 4 anys des de l'oposició, podíem optar per dos camins el 2019, per no fer res,
com han fet molts, per anar fent la pancarta del no, com han fet molts, per anar al model anti, com han fet molts, i nosaltres vàrem optar per arremangar-nos i treballar per la ciutat i posar en valor els nostres, la força dels nostres tres regidors i dels nostres tres vots. Ho vàrem fer i hem sigut decisius. La Sabadell no hagués tingut ni govern ni pressupostos sense Junts per Sabadell. En aquest sentit, estem molt satisfets de la feina que hem fet durant aquests 4 anys, ho hem fet en positiu i hem aportat coses per la ciutat, amb la transformació de la Gran Via i amb la promoció econòmica i turística de la ciutat, i afrontem aquests 4 anys amb aquest esperit de la feina ben feta, i escolti, tots aquells que vulguin treballar en positiu pel Sabadell del sí ens trobaran per fer un govern seriós, endreçat, amb un model de ciutat que miri cap endavant, amb una ciutat de les oportunitats. No entrarem, diguem-ne, amb governs estranys ni quadripartits ni multicolors ni tutti-frutti. Nosaltres governarem amb tots aquells que vulguin afrontar, doncs, els reptes que té Sabadell per fer Sabadell més capital, una ciutat més moderna, més sostenible, la ciutat de les oportunitats perquè la gent pugui, doncs, viure, treballar, gaudir en tots els àmbits. Ho comentaves ara, però una de les principals tasques que heu fet des de l'oposició, però en col·laboració amb el govern, precisament ha estat aquesta capitalitat de Sabadell, de donar-li força, no? Perquè durant tot aquest temps s'han aconseguit moltes coses, per exemple, des de Fira Sabadell, s'han atraigut molts projectes, és a dir, que heu fet molta feina en aquest àmbit. Doncs sí, hem sigut decisius i hem aprofitat. No hem esmerçat recursos, ens hem enremangat i hem dedicat tot l'esforç que hi hem pogut, doncs, a sumar per la ciutat. Nosaltres any rere any hem negociat amb el govern de la ciutat, doncs, els pressupostos. Aquests pressupostos, doncs, han incorporat totes les nostres demandes, les demandes que bàsicament, doncs, eren, com bé dius, doncs, per un cantó transformació de Gran Via i per altre, en concret, doncs, l'impuls econòmic a través del turisme esportiu, cultural i empresarial, i a través del turisme empresarial, doncs, dinamitzar, doncs, esdeveniments a la ciutat com són la Fira Sakura Matsuri o el Congrés Internacional del Pa, doncs, que són dos models de fira que fan de Sabadell capitalitat. Volem transformar la Fira Sabadell en un model tipus consorci públic o privat similar al que hi ha a Barcelona. Volem reforçar l'economia al voltant del rectangle del coneixement, que és des del Taulí fins a l'aeroport, doncs, tot aquest talent, tota aquesta formació, innovació, doncs, que hi ha aquí a Sabadell, que tots aquests actius que tenim, doncs, els volem potenciar, i creiem, doncs, que les sinergies entre el públic i el privat, doncs, ho pot enfortir. Però sí, el turisme és una de les apostes que hem fet per Sabadell. Obrirem l'oficina de turisme de Sabadell, que fins ara no en teníem. Reforçarem el turisme modernista, industrial, de les xemeneies, i, com deia, també el turisme cultural a través de la capital de la cultura, per exemple, és un dels actius que hem posat a sobre de la ciutat de Sabadell, i per tant el 24 Sabadell serà capital de la cultura, i també amb temes esportius, Volta Ciclista Catalunya, les finals de la Champions de Waterpolo, tot això ho hem fet des de Junts per Sabadell a través del Visit Sabadell, que és la marca del turisme de la ciutat. Sí, que precisament el Visit Sabadell, faig un petit incís, ha tingut molta visibilitat aquest cap de setmana, perquè com el Sabadell s'ha salvat i hi havia els rètols aquests, s'han vist a totes les teles de Reus, o sigui que, mira, la marca ha corregut realment. Doncs sí, estem al costat del centre d'esports, estem al costat del Club de Natació Sabadell, però també ajudem a esdeveniments importants al Cercle Sabadellès, al tennis, amb atletisme, amb tot allò que fa Sabadell capital i referent. Nosaltres hi hem aportat el nostre granet de sorra a través del Visit Sabadell, però també, com deia, a l'Ambassa, a l'Observa, al Festival Fresc, a nivell, diguem-ne, cultural i empresarialment. Jo crec que Sabadell ha d'esdevenir un pol de capitalitat. També el turisme pot ser una oportunitat per dinamitzar l'economia local, la gastronomia, la restauració, el sector hoteler, i el fet de que tinguem aquesta oficina de turisme, doncs, també ajudarà. Però sí, el Sabadell porta a la marca del Visit Sabadell, doncs, aquests dies l'hem vist i estem molt contents, doncs, que el Sabadell, doncs, s'hagi mantingut a aquesta categoria. Una de les coses que ens estàs explicant, una de les apostes de Junts per Sabadell precisament és atraure aquestes empreses cap a la ciutat de Sabadell, i això gairebé seria impossible sense les infraestructures, i aquests dies està sobre la taula també de forma una mica polèmica, com sempre, doncs, el tema del quart cinturó, de les rondes, etc. Quina és la vostra postura sobre aquest tema? Doncs mireu, perquè Sabadell esdevingui capital, doncs, ha de tenir les empreses i els emprenedors han de tenir un ecosistema, doncs, favorable perquè s'instal·lin. Hem tingut hàndicaps aquests darrers, diguem-ne, 20 anys. Empreses que han marxat,
hem perdut identitat, hem perdut capitalitat, hem perdut musculatura, diguem-ne, empresarial i econòmica, i volem que aquestes empreses no marxin de Sabadell i, en tot cas, captar-ne de noves. I com ho farem per captar-ne de noves? Doncs anar a buscar-les amb maleteta, anar a vendre el mostruari de Sabadell perquè vinguin a la ciutat. Perquè vinguin a la ciutat han de tenir unes condicions, aquest ecosistema que deia, aquesta catifa vermella, perquè s'instal·lin a la ciutat. Una d'elles és les infraestructures, que sigui una ciutat moderna, verda, sostenible, moderna, que tingui doncs, les instal·lacions i que tingui les condicions per trobar llocs de treball de qualitat, perquè la ciutat doncs, pugui generar doncs, aquesta economia de ciutat puntera, i evidentment doncs, hi ha el debat de la Ronda Nord. Nosaltres evidentment la reivindiquem, Junts per Catalunya i Junts per Sabadell estem a favor, evidentment, doncs, que hi hagi aquesta connexió entre Terrassa, la C58, Sabadell i Castellà, i que al final doncs, hi hagi una connexió entre Can Deu i el Pla de la Bruguera que no hagi de passar pel centre de la ciutat, bàsicament per la Gran Via, que és el projecte que liderem nosaltres, un projecte de la Gran Via que el que vol és millorar la qualitat de vida d'aquests 53.000 veïns i veïnes. Per tant, volem ser capitalitat a través d'unes infraestructures i un ecosistema que faci atreure talent i empreses, però també volem millorar la qualitat de vida, la mobilitat i la contaminació i els problemes de contaminació de la ciutat. Quin diries que és el principal dèficit de Sabadell? Doncs mira, ho estava dient ara, un dels problemes que tenim és la contaminació. Sabadell és de les ciutats més contaminades de l'estat espanyol, això ho diuen diferents indicadors, i un dels causants d'aquesta contaminació i d'aquesta mala qualitat de vida de l'aire doncs és la Gran Via i tot el trànsit rodat que passa pel centre de la ciutat. 53.000 veïns i veïnes, el 25% de la ciutat, que són uns sabadellencs i sabadellenques de segona divisió. Els que vivim en altres barris de la ciutat o no saben el que és viure a la Gran Via. Si tu tens un veí de la Gran Via que t'ensenya la seva brana, veurà que quan passa la mà doncs està grisa. Al cap de mitja hora de rentar-la torna a estar grisa. Per tant, nosaltres el que volem és pacificar aquesta Gran Via, fer-la un bulevard agradable, verd, amb transport urbà, diguem-ne, amb bicicletes també, amb més arbres, amb més voreres, i que hi hagi doncs, un trànsit rodat normal com pot haver-hi qualsevol passeig d'una ciutat moderna. Això, aquesta transformació ens l'ha comprat a Europa a través dels Next Generations. Jo crec que el tema principal que hem d'entomar i que ara tothom s'apunta a la transformació de la Gran Via, però el 2019 ningú en parlava i nosaltres l'hem liderat, és la contaminació i la transformació en una ciutat més verda, més sostenible. I si haguessis de dir la principal fortalesa de la nostra ciutat, quina creus que seria? Doncs bueno, som la Manchester catalana i som la Manchester catalana que ho vàrem ser en el segle passat i ho podem ser actualment. Tenim molts actius. Ho tenim tot a favor per esdevenir una ciutat capital. Ho tenim tot perquè vinguin les empreses, ho tenim tot perquè tenim universitat, perquè tenim centres de referència, tenim l'Hospital Taulí, tenim un aeroport que és potentíssim a nivell de formació, que ens fa singulars, tenim una ciutat maca, tenim una ciutat que podem diguem-ne, mostrar el nostre patrimoni arquitectònic a nivell de les xemeneies, del modernisme, de tots els nostres vapors, de la nostra història. Ho tenim tot per ser un Sabadell modern, un Sabadell capital, i que sigui capital per atreure empreses, emprenedors, gent que vulgui venir a viure. I ens falten coses, ens falta habitatge, ens falta infraestructures, ens falta més neteja, per ser una ciutat més atractiva, més sexy, deixem-ho dir, doncs perquè la gent se senti amb moltes ganes de venir a la nostra ciutat a això, a emprendre, a generar llocs d'ocupació, a generar riquesa, i aquesta riquesa la podem repartir en fer polítiques socials, que també hi ha molta gent que la necessita. Ens has comentat abans, has dit, nosaltres no formarem part de quatre partits estranys, de barreges de governs... Exacte, tuti colori. Tuti frutti, has dit. Tuti frutti. Però teniu clars ja possibles pactes de govern, perquè es preveu que no hi hagi majories absolutes, a partir d'aquí tothom serà necessari per configurar un govern, no? Bé, el que diuen totes les enquestes és que Junts per Sabadell serà decisiu. I per tant, doncs, aquesta és la cosa que surt a tot arreu. I com que és l'element que surt a tot arreu, nosaltres tenim molt clar quines seran les nostres prioritats, i les nostres prioritats us les estem explicant doncs, amb aquest programa electoral, i són de fer una ciutat moderna i la ciutat de les oportunitats, i per tant doncs, volem una ciutat endreçada, i això ho farem amb la gent que vulgui sumar pel Sabadell del Sí, i en aquest sentit doncs, hi trobaran mà estesa amb tots els partits que vulguin sumar pel Sabadell del Sí. Què els diries a aquesta gent que et critiquen aquest sí? Doncs és un sí al Sabadell verd,
és un sí al Sabadell modern, és un sí al Sabadell dels emprenedors, és un sí al Sabadell de la gent jove. Per tant, és un sí en positiu. És un sí a fer més habitatge públic, social, perquè els joves no tinguin que marxar, i és un sí perquè vinguin emprenedors i generin polítiques, diguem-ne, d'ocupació i llocs de treball i de qualitat. I no volem una ciutat low cost, volem una ciutat puntera, i en aquest sentit, evidentment, els de la pancarta del no i els del tutti-frutti no ens hi trobaran. Nosaltres volem fer política en positiu i, per tant, doncs, construirem una ciutat amb aquells que vulguin construir al voltant del Sabadell del sí. Lluís, ho estic preguntant a tots els candidats, n'hi ha que s'atreveixen, n'hi ha que no. No sé si t'atreviries a fer un vaticini de què passarà el dia 28 de maig. Bueno, el vaticini és que nosaltres serem decisius. I per tant, la ciutat està més endreçada que fa 4 anys i això no hagués sigut possible sense Junts per Sabadell. Us ho deia al principi, sense nosaltres no hi hauria ni govern de la ciutat ni pressupostos i per tant no haguéssim pogut fer tota aquesta transformació que hem fet. Per tant, les enquestes diran el que diran, però no en tenim cap i per tant doncs, la gent votarà i, escolta, serem decisius i construirem aquesta ciutat del futur que tant anhelem i que tant necessitem. Doncs en Lluís Matas ens diu les seves línies vermelles i per on poden anar els seus pactes, però m'agradaria saber aquests dies que esteu trepitjant molt carrer, quin és el feeling, què és el que et diu la ciutadania? Bueno, la ciutadania, els veïns i veïnes ens diuen que no parem, que hem fet moltes coses, que gràcies a Junts doncs la ciutat ha canviat. Hem fet la transformació del passeig, hem fet la transformació del carrer Indústria i hem dinamitzat la ciutat a través de l'economia al voltant del turisme. I tota aquesta Gran Via que també la visualitzen com una oportunitat de fer una ciutat més verda, menys contaminada, més moderna. Per tant, doncs, la gent ens anima que seguim així, que seguim en positiu, que no caiguem en la temptació de fer la política del no, la política del anti, i que doncs, siguem defensant els nostres valors, que són servir la ciutat i servir el país, i que doncs, el 28 de maig doncs, aquesta cistella de vots doncs, també aportin aquests valors de Junts, que són els valors de la independència, de la llibertat i de la bona gestió a través de la ciutat de Sabadell. És que és curiosa una cosa, Lluís, que si t'hi fixes en aquesta campanya, hi ha gent que sembla que els últims, no aquests 4 anys, sinó els anteriors 4 anys no hagin existit. No? És com si s'hagués fet un salt de fa 8 anys en aquest últim mandat i dius, no, hi va haver 4 anys pel mig també. Sí, nosaltres, evidentment, ho hem posat en valor el que hem fet nosaltres, però en contraposició al que no han fet la resta d'oposició durant aquests 4 anys i que no varen fer quan governaven. Jo crec que el govern quatripartit, tutti-frutti, doncs, va ser un desastre per la ciutat, va ser anar enrere, va ser un governar per governar, i jo crec que nosaltres hem entomat la responsabilitat de treballar per la ciutat en positiu, posar per sobre de tot Sabadell, per sobre dels partits, hem posat en valor els nostres projectes i el nostre programa, i jo crec que això ha sigut en positiu. És una manera d'enfocar la política diferent, és la política del sí versus la política del no. El que sí que és cert és que la política del sí la representes molt bé tu i el teu equip, perquè ho vam veure fins i tot a l'inici de campanya, que sempre aneu amb el somriure per endavant, i això també és d'agrair. Bueno, perquè tenim una llista de gent que no són polítics professionals, que venim del món normal, del món de la cultura, de l'empresa, del sector hospitalari, del sector serveis, per tant, gent que no ens hem dedicat mai a política i que, escolta, no estem aquí per la poltrona, estem aquí per sumar en positiu i som gent jove i gent amb moltes ganes i molta il·lusió. Jo crec que tenim un equip molt sensible, molt eficaç, molt compromès i preparat per governar. Ja per acabar, si vols, fins i tot mirant a càmera, m'agradaria que ens expliquessis per què Sabadell ha d'apostar, de votar a Junts per Sabadell i a Lluís Matas com a candidat. Doncs mireu, nosaltres vàrem apostar per fer una oposició constructiva. Teníem dues oposicions, no fer res o treballar per la ciutat. Els nostres tres regidors varen ser la força per tirar endavant la ciutat de Sabadell i negociar amb el govern de la ciutat doncs, aquest Sabadell del sí, Sabadell en positiu i amb aquesta transformació, diguem-ne, al voltant de l'economia, la transformació de la ciutat. I això ho farem a partir del 28 de maig també des del govern.
perquè els nostres tres regidors han sigut influents i rellevants durant aquests 4 anys i Junts per Sabadell doncs, serà decisiva de cara al govern de a partir del dia 28 de maig. Per tant, si és, us agrada el Sabadell del Sí i us agrada una ciutat moderna i una ciutat d'oportunitats, voteu Junts per Sabadell. Doncs amb aquestes paraules d'en Lluís Mates ja teniu clars els qui decidiu doncs, votar a Junts per Sabadell, perquè l'objectiu d'aquest programa, ho repeteixo cada dia, és que pugueu votar amb criteri, coneixent els candidats i coneixent una mica les seves principals prioritats i línies d'actuació. Lluís Mates, moltíssima sort, molt d'encert i que vagi molt bé el que queda de campanya, que encara queden uns dies, o sigui, patirem la veu, però et desitgem el millor. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I nosaltres doncs, tornem demà amb el candidat de Ciutadans, però avui hem volgut que coneguéssiu més de prop en Lluís Mates, candidat de Junts per Sabadell. Fins demà, que us ho passeu molt bé. Adéu-siau.